em vull morir de content, no de vell. De content em vull morir. ¿Qué tal, señora? ¿Cómo estamos? Bien. Tengo una buena amiga que se llama María Donadeu y que el otro día entrenando, pues en fin, le dije cuatro cosas, que le solté el rollo, como de costumbre, y hoy me ha mandado un mail diciendo, hostia, Valen, te paso un vídeo que te va a flipar. Lo cierto es que el otro día vi el tráiler y hoy viendo el documental se me ha puesto la piel de gallina y creo que es un documental trágico, feliz, divertido, bonito, pero al final muy vital, que te explica cómo a veces hay algunos personajes, como es el caso de Pau Escalá, que hacen las cosas porque le arden a arden dentro. Una vez más, no quiero hacer apología de nada ni decir lo que hay que hacer o no, pero sí que me gusta ver estos testimonios o estas historias para que comprendáis cómo a veces a algunos se les va la olla, se les va la cabeza y empiezan a empujar. La historia es bonita, es dura, es triste, es feliz, es amable, es vital, es extraordinaria, es normal. Es una buena historia y tenía ganas de compartirla con todos vosotros. Por cierto, todos los que me pregunten, ¡hostia! ¿Qué ha pasado aquí en la cabeza? Os dejo el link aquí abajo al vídeo de ayer y ahí os explico lo del cambio de vida. María, moltes gràcies i a vosaltres també per aguantar mis mierdas cada dia. Jo crec en coses que he viscut i en coses que m'han impactat. Hi ha coses que em faran lluitar. La mort de la meva mare és una cosa que m'ha fet lluitar molt a la vida. Vull dir, no ho faig servir per escalar a mort. Ho faig servir perquè és una cosa que m'ha fet donar-me en compte de lo important que és la vida. No de lo important que és la mort, vull dir, saps? És una cosa que m'ha canviat el xip. Em va despertar, em va encartar una hòstia amb tota la mà oberta i em van dir, Segal, hi ha aquests dies de vida, el que et quedi de vida és el que tens, aprofita-ho. Perquè, vull dir, em va tocar tant de prop que pensava, és algo que li passa a la gent que surt a la tele i morir-se Segal. Tu, es mor tothom, cada dia, no hi ha cap problema per això. Vull dir, la gent ho tenen assumit, és que és inhumà. Doncs, tio, el que sí que trobo que és extremista total és sapiguent això, com és que la gent no aprofita la vida? Com és que si t'agrada fer alguna cosa ho fas al màxim, a l'extrem? Com és que ets tan gandul i t'estimes tan poc a tu mateix que no lluites? No em puc permetre, tio, m'estimo tant a mi mateix i a la vida que no em puc permetre això, tio. No em puc assentar i mirar com passa. I és tan valor cada segon, cada minut, cada cap de setmana que hi hagi, té tant valor. Jo he vist mega feliç, estic supercontent fent això. És el màxim, tant li garda si em mato, m'importa a mi només si em mato. És la meva vida, no és la de ningú més. Vull dir, la gent que es preocupin per saber si els importa la seva vida i si quan arribin a vells, si volen arribar-hi i si hi arriben, pensin i mirin enrere i estiguin contents. I mirin enrere, tio, i el cor els hi bulli dintre del pit, i bueno, els hi bateguin tanta força que els hi dopi les costelles, me cago en blau, però d'alegria, pensant que tela, pensant dient, tela, he lluitat tota la puta vida, m'he llevat cada dia a les 6 del matí, hasta els dissabtes, i m'ha valgut la pena, nano, m'ha valgut la pena els quilòmetres, m'ha valgut la pena lluitar, aguantar que la penya pensin que estem flipats, m'ha valgut la pena tot. Per què? Perquè tela, em vull morir de content, no de vell, de content em vull morir.